Martí Plademont, Becaina, on s'explica la manera com aquest fascinerós fou pres per uns carboners companys seus, com fou portat a Girona, on el varen esquartellar. Si Déu em dóna vida i ocasió, me'n posaria a escriure una cançó. Jo us explicaria la soledat que va patient Becaina en el combat. La primera sortida que ell va fer va ser robar el macho en empatge. Volia matar l'amo i no pogué, que va córrer a amagar-se, gran sort tingué. Un dia venint de missa la gent d'Ussó, del detrás d'unes mates sortí el traïdor. Al davant se'ls presenta: ¡Alto aquí! I els estivales vales un ni morí. Allí també hi havia un fuseller, com no perdre la vida de poc vingué, i deixa el sombrero amb el capot alterat que n'estava per l'esvalot. Les ordres vingueren de fer agafar. És una demasia de mal que fa. Entre robos i crims n'ha fet molts danys. Molta gent patient per tal lacai. Governador de Girona n'ha fet passar. Qui a Becaina agafi, premiat serà. Li en daran 100 duros i encara més, que li daran plaça de fuseller. A Can Quicot anar
perder la vida a poc venir. Ell truca a la porta. Hola, qui hi ha? He confiat que anava es nomena. Penseu com se l'escolten quan ell respon. Ben deuries conèixer, car con la son. Grans parades s'hi feien els fusellers. Grans parades s'hi feien volent que entrés. Ja li obren la porta de pal a pal. En aquesta aventura s'hi prendrà mal. Al replà de l'escala feren l'assaigs i allà al pla de l'era morí el gavatx. Allí també feriren un fuseller. En el mig de la cuixa no s'enrique. D'una partida l'altra hauran rebut. Però el qui més volien no l'han hagut. L'endemà el perseguiren amb gran tropell, que si poden haver-lo malo per ell. Cosa que mai han vist a petits ni grans. Perseguir un home amb gossos com els senglars. La sang que se'n deixa no s'ha trobat. Dalt a baix d'una timba s'haurà tirat. Els Mossos de l'esquadra no es cansen mai per veure si el troben dins un cercall. Ne segueixen les cases, les de pagès. La gàbia pot ser dit, l'ocell no hi és. Per fi l'agafaren uns carboners. Podem pensar que ho feren per els diners. No haveu de fiar-vos dels carboners.
que tingueren. Com ens farà? L'un li diu a l'altre. Quan dormirà? Si ens sortim en la nostra d'aquest safareig, ne vindrà de Déu donar 500 durets. La primera resposta li fa el botxí. Abans de 3 dies has de morir. Si acaso mereixo, què me'n fa a mi? El teu cos en 5 trossos. Jo vull partir. Quan fou dalt la forca, un gran crit feu. Diu als que allí havia. Que em perdoneu. Vull morir realista, no és sap cap greu. El cos se lo entrego, l'ànima a Déu. I els que a mi em perderen sou perdonats. Jo no els anomeno, tots els sabeu. I aquest gran rebombori que ells han causat per a fer morir un home sentenciat.